Diumenge passat va tenir lloc l'espectacle Soroll de Telers al Centre Cultural de Cardedeu, una obra organitzada per Art Escena Social que forma part d'un cicle d'activitats anomenat Estira el Fil, elaborat per la pròpia entitat. Unes activitats que es desenvoluparan al poble del 27 de novembre al 13 de desembre. L'obra està inspirada en el llibre Silenci dels Telers d'Assumpta Montellà, així com també en la recerca Filant Prim, on s'exposa la memòria oral de les dones treballadores de la indústria tèxtil de la nostra vila. Gràcies a tota la informació trobada, Art Escena va tenir la idea de portar aquesta temàtica als escenaris. A veure, aquesta obra forma part d'un projecte que volíem dur a terme després de l'espectacle que vam fer ara ja fa 3 anys de Reexistir, que era una mica a través de la crisi, veure el treball com estava ara mateix, les dificultats que es tenien. Llavors volíem fer com una profundir sobre la dona treballadora. Soroll de Telers és una de les moltes activitats que han resultat del treball dut a terme dins el projecte Teixidores, un conjunt de propostes culturals que recullen les vivències i la memòria històrica de la nostra vila relacionades amb el ram del tèxtil. Una proposta que està tenint molt bon acolliment per part del públic i que convida a reflexionar sobre el paper de la dona i la dignitat del treball en la societat actual.